El Ciamito és un canal de generació d'onatge artificial a petita escala que es troba a les instal·lacions del campus nord de l'UPC, a Barcelona. Ha estat dissenyat i construït íntegrament pel Laboratori d'Enginyeria Marítima, LIM, amb un objectiu docent i de recerca. El Ciamito esdevé un complement perfecte per al seu germà gran, el Canal d'Investigació i Experimentació Marítima, CIEM. Aquestes instal·lacions permeten estudiar processos hidrodinàmics complexes com la interacció entre les zones i les estructures, l'estabilitat de les obres marítimes o el comportament de les platges. El Ciamito forma part de la xarxa espanyola d'instal·lacions cientificotècniques singulars, ICTS, i de la xarxa europea Hydralab Plus. El canal té tres parts clarament diferenciades. Una estructura rígida on es reprodueix a escala l'obra o assaig que es vol analitzar. Un sistema de generació d'onatge que permet reproduir les zones desitjades. Un sistema de captació de dades que comprèn un seguit de sensors i sistema d'adquisició de les variables d'interès. El Ciamito està fabricat amb una estructura de perfils metàl·lics laminats en fred, amb parets i fons de vidre trempat de 5x5 mm de gruix, que permeten una visió completa de l'assaig. El canal té una longitud total de 18 metres, 38 centímetres d'amplada i 56 centímetres de profunditat. Dos pous de 20 centímetres de diàmetre situats als extrems permeten el ràpid ompliment i buidatge de l'equip. L'aigua, dolça, s'emmagatzema a un dipòsit de 3 metres cúbics mitjançant un sistema de bombeig i filtrat propi. Aquest sistema permet, a més, generar corrents a l'hora que genera l'onatge. El sistema de generació d'onatge es composa d'una pala vertical accionada per un actuador lineal elèctric d'un metre de carrera màxima i una velocitat màxima de resposta de 1,6 metres per segon. Aquest sistema permet generar una onada màxima teòrica de 28 centímetres d'alçada i 1,7 segons de període, a una fondària de 35 centímetres. La pala està governada per un software específicament desenvolupat per als membres del laboratori, sent capaç de reproduir onatges regulars, irregulars i sèries temporals reals enregistrades per boies d'onatge. Als extrems del canal es disposa de dues càmeres d'adsorció passiva per esmorteir la reflexió de l'onatge. El Ciamito disposa de 8 sensors de tipus resistiu per enregistrar la variació de la superfície lliure, per tal de conèixer l'alçada i període d'onatge generat en els punts d'interès. A més, disposa d'un sistema propi d'enregistrament de les senyals per una capacitat màxima de 32 canals analògics, que permet connectar altres tipus de sensors com correntòmetres, sensors de pressió o cèl·lules de càrrega, entre altres.